El Dakar 2012 ha estat un dels més emocionants de la història. I des d'Andorra s'ha viscut amb més interès que mai. Cyril Depré ha tornat a casa amb el seu quart Touareg daurat. Jordi Ginesta ha completat la 21a participació. Pep Besolí ha repetit com a cap dels comissaris en cotxes. Reunirem a tots tres en un punt d'interès especial dedicat al Rally Dakar. Punt d'interès, dijous al vespre per Andorra Televisió.